Bel és un dels 7 pobles que configuren la històrica comarca de la Tinença de Benifassà. Terra magnànima, insòlita, florida i brava que convida a endinsar-se per clotades i carrerades encara vives, el nom de les quals s'escriu amb centós de timó que creix pels solanets. Atreviu-vos a fer la ruta dels 7 pobles: Bel, Castell de Cabres, el Coratxà, el Boixà, Fredes, el Bellestar i la Pobla de Benifassà. Trescareu per camins, carrerades, senders, corriols i dreceres que us agitaran agradosament l'esperit. Descobrireu paratges naturals de gran bellesa i pobles assolellats i ardits, la història dels quals està impresa en les runes mil·lenàries de castells, en monestirs que, en silenci, versen veus i pregàries femenines que arriben assossegadament a Déu. En els tossals, en què, segons conta la llegenda, la figura efímera de diversos reis es pot veure en els dies de boira d'hivern rigorós. Fem camí. Bel encara dorm. Només un grupet de gallines escataina sorollosament. Potser ens donen la benvinguda, tot i que no les hem vistes mai.